Laudes dijous 2 de maig de 2024. Sant Atanasi, bisbe i doctor de l'Església. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Jerusalem nova, el teu cor nova dolçor, d'un himne nou presenti, honrant amb sobris goig l'exuberant festa pasqual, en què el lleó invencible, el Crist, sorgint, vençut el drac pervers, mentre rugeix a viva veu, els morts desvetlla de la mort. L'infern cruel restituir allò que havia devorat, i lliure ja d'esclavitud, el dolç ramat segueix el Crist. Triomfa ell amb esplendor, i essent com és ample de cor, de terra i cel, agermanats, en fa una sola nació. A ell cantant, bo i suplicant, al rei preguem als seus vassalls que un dia ens vulgui introduir al seu palau esplendorós. Sigueu, Jesús, perennament el goig pasqual dels nostres cors, i els triomfs vostres agregueu els renascuts al do diví. A vos, Jesús, glorifiquem que resplendiu vencent la mort, amb l'etern Pare i l'Esperit, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Alceu-vos cel amunt, Déu meu, aleluia. Salm 56. Pregària confiada enmig de la persecució. Aquest salm canta la passió del Senyor, Sant Agustí. Compadiu-vos de mi, Déu meu, compadiu-vos de mi. En vos trobo refugi. M'acullo a l'ombra de les vostres ales, fins que passin aquests mals. Clamo al Déu Altíssim, al Déu que tant m'afavoreix. M'enviarà des del cel un Salvador, confondrà els perseguidors que ja em tenien a la mà. Déu em dóna prova d'un amor fidel. Estic voltat de lleons, capaços de devorar-me. Les seves dents són llances i fletxes, la seva llengua una espasa esmolada. Alceu-vos cel amunt, Déu meu, i ompliu la terra de la vostra glòria. Havien parat un llaç als meus peus, i ells mateixos s'hi han agafat. Havien obert un clot davant meu, i ells mateixos hi han caigut. El meu cor se sent segur, Déu meu, se sent segur el meu cor. Tocaré i cantaré, desvetlla't, cor, inspira't. Desvetlleu-vos, arpa i lira meva, vull desvetllar l'aurora. Us lloaré enmig dels pobles, Senyor, us cantaré davant de les nacions. El vostre amor és gran fins al cel, arriba als núvols la vostra lleialtat. Alceu-vos cel amunt, Déu meu, i ompliu la terra de la vostra glòria. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Alceu-vos cel amunt, Déu meu, aleluia. El Senyor ha redimit el seu poble, aleluia. Càntic. Felicitat del poble redimit. Jesús havia de morir per aplegar tots junts els fills de Déu dispersos. Escolteu, estrangers, una paraula del Senyor. Anuncieu-la lluny, a les illes. El que havia dispersat Israel la plegarà i el guardarà com un pastor al seu ramat. El Senyor ha redimit Israel, l'allibera de les mans dels més forts. Vindran a les altures de Sió cridant de goig, sota la llum de l'abundor del Senyor. Oli, vi novell i cries dels ramats. Viuran com els horts amarats d'aigua, no patiran mai més d'escassetat. Dansaran d'alegria les noies i estaran contents joves i vells. Canviaré del dol en dies de festa. Els consolaré de les penes i els alegraré. Satisfaré amb el bo i millor la fam dels sacerdots, i l'abundor de casa meva saciarà el meu poble. Glòria al Pare,
i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. El Senyor ha redimit el seu poble. Aleluia. Aquest és el Senyor, el nostre Déu per sempre. Aleluia. Salm 47. Himne a la glòria del Senyor en la seva ciutat. Em transportà dalt d'una muntanya gran i m'ensenyà la ciutat santa de Jerusalem. És gran el Senyor, no ens cansem de lloar-lo a la ciutat del nostre Déu. La seva muntanya santa és admirable, és el goig de tot el món. La muntanya de Sió és a tocar del cel, és la ciutat del Rei dels Reis. Déu sobresurt com un castell enmig dels seus merlets. Uns reis s'havien aliat per atacar-la junts. S'han esverat només de veure-la i han fugit desconcertats. Els ha agafat allà mateix un tremolor, un dolor, com a la dona quan infanta, igual que les ventades de llevant quan estavellen els vaixells de Tarsís. Ho havíem sentit a dir i ara ho hem vist. La ciutat del nostre Déu, la ciutat del Senyor de l'univers. Déu la manté ferma per sempre. Déu nostre, aboquem el record del vostre amor enmig del temple. Sou conegut d'un cap a l'altre de la terra, sou lloat per tot arreu. El vostre braç escampa la bondat. S'alegra la muntanya de Sió. Estan de festa les viles de Judà i celebren els vostres determinis. Recorreu les muralles de Sió, compteu les seves torres, mireu les seves fortificacions, resseguiu-ne els merlets i podreu dir després als vostres fills: Aquest és el Senyor, el nostre Déu per sempre més. Ell és el nostre guia. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aquest és el Senyor, el nostre Déu per sempre. Aleluia. Lectura breu. Si Crist està amb vosaltres, encara que el cos hagi de morir per culpa del pecat, com que sou justos, l'Esperit és la vostra vida. I si habita en vosaltres l'Esperit d'aquell que va ressuscitar Jesús d'entre els morts, també, gràcies al seu Esperit que habita en vosaltres, aquell que va ressuscitar el Crist d'entre els morts, donarà la vida als vostres cossos mortals. Responsori breu. Ha ressuscitat del sepulcre el Senyor. Aleluia, aleluia. Ha ressuscitat del sepulcre el Senyor. Aleluia, aleluia. Que per nosaltres fou clavat a l'arbre de la creu. Aleluia, aleluia. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Ha ressuscitat del sepulcre el Senyor. Aleluia, aleluia. Càntic de Zacaries. Si observeu els meus manaments, us mantindreu en el meu amor. Aleluia. Càntic. El Messies i el seu precursor. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel. Ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic, per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jurà el nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que, sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare,
i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Si observeu els meus manaments, us mantindreu en el meu amor. Aleluia. Pregàries. Adorem Crist ressuscitat, que no s'allunya mai de la seva església, i adrecem-li aquesta súplica. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Jesús, Senyor, triomfador del pecat i de la mort, quedeu-vos entre nosaltres, vos que viviu eternament. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Veniu a nosaltres amb la vostra força victoriosa i mostreu al nostre cor la benignitat de Déu. Jesús, Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Vos, l'únic capaç de renovar i de reconciliar els homes, socorreu el nostre món tan disgregat. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Confirmeu la nostra fe en la suprema victòria i la nostra esperança del vostre adveniment. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. L'Esperit de Crist ressuscitat intercedeix per nosaltres i ajuda la nostra feblesa. Per això, diguem en confiança: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació. Ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Oració. Déu omnipotent i etern, heu fet de Sant Atanasi, bisbe, un defensor eximi de la divinitat del vostre Fill. Concediu-nos que, alegres, amb els seus ensenyaments i amb la seva protecció, us coneguem i us estimem cada dia més. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant i és Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens duqui a la vida eterna.